Are you ready? Hello, yes, here we are. Hola a tots i benvinguts un diumenge més a Jo que sé, un podcast on parlo de tot sense tenir ni puta idea de res. Let's go! Hola. Hola! He vuelto. Com et sents? Tothom et reclama, ets el meu convidat preferit, la gent creu que som els millors germans i que ens estimem un piló, ningú s'ha donat compte de que és una tapadera... Bueno, la realitat és que a dia d'avui tenim molt poca relació. No ens veiem. No ens veiem, O sigui, fa 2 setmanes que no ens veiem i ens hem vist ara per gravar això. tal qual. Però bueno, està bé, Estamos bien, ¿no? està bé. Vale, nois, tinc una molt mala notícia i és que aquest és l'últim episodi d'aquesta temporada. Llavors arriba l'estiu. A l'estiu no hi haurà podcast. Potser faig algun especial verano, però Opa! no sé si passarà. M'hagués agradat que la temporada durés més, però com que he començat tard també, pues és lo que hay. Podries fer especial verano entrevistant un guiri. Sí, home. Tal qual, un guiri, o un de Barna, tio. Algú que no sigui de Sant Feliu i li fas preguntes de Sant Feliu, en plan... És que m'enfadaria, segurament. Ja, això segur. Llavors, bueno, he portat aquí una altra vegada el meu germanet, el meu germà gran, C'est moi. Tomàs. I de què parlarem? Parlarem de pel·lícules. Que entre la música. I ara poses aquí alguna música, vale. Chon, chon, chon. Sí. Tun, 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 tun. Molt bé. Llavors, simplement farem el tag de la pel·li. El tag de la peli. El tag de la peli, posem en context. Bueno, si no saps qui és l'Andrea Compton i no has vist YouTube el 2016, no? El tag de la pel·li és un tag on hi ha moltes preguntes de quina és la teva pel·li preferida, quina és la teva pel·li romàntica preferida, quina és la pel·li que veuries un diumenge a la tarda... Bueno, i ja està. I simplement us recomanarem pel·lis. Context. Una persona del 95, una persona del 2000, una persona heterosexual i una persona gens heterosexual. Llavors, clar, hi haurà, doncs, de tot una miqueta, no? I per acabar de donar context, la gent ha de saber que a mi aquesta llista de preguntes se'm passa ahir a la 1 de la matinada, 12? 12 passades llarg, 12 passades llarg, quasi 1 de la matinada. Ella sap que jo treballo, per tant, durant el dia no puc pensar en quines pel·lícules. Per tant, No el jutgeu. no em jutgeu. O sigui, Té molt millor gust del que ha posat. No. O sigui, a sobre m'ho he currat, M'ho he currat perquè he intentat no repetir pel·lícula, Ah, jo he repetit. Doncs jo repetiré també. Però haig de dir que quan t'ho vaig enviar, Sí? feia 2 hores que estava dormint. I de cop em vaig despertar Sí? i vaig ser com... Oh, merda, no li he passat! Vosaltres veieu a lo que m'enfrento, no? I li vaig enviar un àudio demanant perdó. Però bueno, comencem. Comencem. Jo ja he fet trampa a la primera pregunta. Què vols dir? La primera pregunta és top 3 pel·lis preferides i jo n'he Has fotut posat. més de 3. Vale, doncs comença. Però perquè és molt difícil fer el top 3 perquè crec que no es poden comparar molts de gènere. Exacte. A mi m'ha costat molt. I hi ha preguntes que són Llavors, quasi que he triat un Molt gènere complicades. de cada, saps? una pel·lícula per gènere. No. Jo digo, he niña, posat. aquí no terminamos, Vale, a veure. Vols intentar endivinar-la? Vinga, va. Hi ha una que no l'endivinaràs. Vale? Després hi haurà La La Land. Hi ha La La Land. que La és La Land segur. Top 1. Meva pel·li preferida. Després hi haurà... No tinc ni puta idea, la veritat, o sigui... Hi ha una que a tu t'agrada molt, Sí? que no és friki, no és... Bueno, jo miro moltes pel·lícules que no són friquis. No, però vull dir que no és rotllo Star Wars o... Ah. Saps? Hòstia, ara que ho penso, no he posat ni una pel·li de Star Wars, No, jo sí. Òbviament. Totalment, Darrere d'aquesta càmera hi ha... Bueno, jo Hòstia, també, tio, jo... Bueno, no sé. La La Land, què més? The Arrival, The Arrival, tio, increïble. peliculón, Sí? i Blue Jay.
que no saps quina és. Ni puta I idea. no t'agradaria a tu. Però, No ho saps, això. para todas esas romanticones, Blue Jay és de les millors pel·lícules romàntiques que he vist a la meva vida. També te destrueix per dins, però és molt bona pel·li, amb un budget de merda, i la prota és la Sarah Paulson, Sarah Paulson. que la amamos. Està al Netflix i és molt xula. Vale? O sigui, literalment en tota la pel·li només surten dos personatges. Com es deia el personatge que feia la Sarah Paulson a Suits? No, aquesta no és la Sarah Paulson. Ah, no? Aquesta és la Sarah Rafferty. Ah, és veritat que s'assemblen molt, no? Sí. És veritat. Bueno, és Sarah veritat. Rafferty l'amamos també. Perdoneu. Vale, pues el meu top és La La Land, top 1, Incondicional, Sí? Malita, Sí? top 2, Blue Jay, Sí. top 3, The Arrival, i podria posar, Sí? que no he posat, algú de ciència-ficció aquí dins, que seria el Home. rotllo Infinity War... The Arrival és ciència-ficció. Sí, però més saga, saps? Però bueno, com que Tu el que hi dius ha és una de saga, fantasia. La paraula que busques és fantasia. és fantasia. Vale, puc endevinar jo les teves? Endavant. Vale. Si me coneixes, Jo crec que hi ha sí? Señor de los Anillos, Las dos torres. Top 2? Voy loca! Vale. Després hi ha... Les altres dues no crec que les endevinis, la veritat. Tot i que quan les digui me miraràs i diràs que cert. Vale. Hi ha... Batman? No hi ha Batman. Podria ser-hi Batman, eh? Podria ser-hi Batman. Podria ser-hi, vale. Batman, depèn, O sigui, quan diem Batman ens referim al Caballero Oscuro, no? Yes. No ens referim ni a Batman Begins, No. ni a... Qualsevol puta merda que s'ha creat més tard. Exacte. Ens referim a una sola pel·lícula. B.A. Que el tinc. Cansada. Què? Amb Ben Affleck. No em cau bé. No, però, jo ni pensava en Ben Affleck, jo me referia al de Crepúsculo. Ningú el recorda. Ah! Això és bona pel·li, En Robert Pattinson. Aquesta Batman és bona pel·li, És la Underrated, La pel·li d'en Batman d'en Robert Pattinson és en Batman Edgy. M'agrada. A mi també. I am the shadow. Exacte, Bueno, sí. Tinc pensat posar els cartells de les pel·lis així. Pa, Bam. pel·li que diguem. Pa, Oh, cartell. va, m'agradaria. Això és molta edició, Marta? Sí, no passa res. Sí? Confieu en mi. Sí. Digues una pel·li. El gato con botas. Pa! Merda! Vaya gatillazo, tio! No passa res. No, vull la peli... Aquí vull el cartell de la peli de Pokémon de Mewtwo. Ara, 3, 2, 1... Gràcies. Ahí la llevas. Millor pel·li de Doraemon? A les Mil y una noches. El Imperio Maya. No, Mil y una noches és molt millor que l'Imperi Maya. Això, la gent no s'esperava aquesta conversació de No, cop, eh? Mira't tot aquí. Vale, no he endivinat. No. He endivinat Les dos torres, Sí. que és top 2. Sí? Hi ha alguna que sigui saga? No. No, són pel·lícules úniques. Són pel·lícules. Hi ha El curioso caso... Tu sí que eres un curioso caso. Deixa'm pensar. Pensa. Dóna'm alguna pista. Les dues que queden són... Vale. d'acció... Acció. En plan, no acció com a tal, sinó més tirant a bèl·liques. Més... Salvar el soldado Ryan. Salvar el Soldado Ryan és top 1. Vale. Em falta una. Marta. Per què m'estàs mirant així? Perquè sí, perquè l'hauries de saber. Jo pensava que era l'única que diries. En sèrio? Sí. I de quin actor? Russell Crowe. No tiene puta idea. Gladiator, Marta, Gladiator, heterobàsico, porto tatus de romans, he vist Gladiator, me sé els diàlegs de Gladiator. Cert. Jo què sé. Gladiator. Veus, és una pel·li, mi Gladiator, que... Oh, és increïble, la primera és increïble. La segona no l'he vist encara. La banda sonora m'encanta, però... Salam. Molt bé. Però no sóc jo gaire Gladiator. Sigamos. Seguim. Saga preferida. Està clar, no? Està clar, no? Bueno, Coincidirem? no. 3, 2, 1... Los El Senyor dels Vengadores. Anillos. Marta. A veure, La meitat de pel·lis del senyor, o sigui, de Los Vengadores no valen ni per tirar-les a la basura. he posat Los Vengadores fins...
Infinity War. Pues ja no és Los Vengadores. Los Vengadores és tot. El que jo vaig sentir amb Infinity War no ho he sentit. No, sí, me sembla fantàstic. Però abans d'Infinity War hi ha 4 o 5 pel·lícules que són basuraza i després d'Infinity War, sense comptar Endgame, Endgame també. tot és basuraza. Sí. Tot és basuraza. No hi ha ni una sola pel·lícula que tingui 2 minuts que valguin la pena. Cert. De fet, vaig anar fa poc a veure la de Thunderbolts. És que m'acabreja i tot. Thunderbolts? Sí. Mierda. Pues si em vas dir que t'havia agradat. Mierda. O sigui... No. També t'he dit, sóc una persona que no puc puntuar una pel·li quan surto del cine. Ja, Ha perquè de passar- surts motivada, no? Sí, surto motivada perquè he anat al cine. Ha de passar una setmana. I d'aquí una setmana m'ho tornes a preguntar i te dic si és un mierda o no. Ja. I aquesta, precisament, és un mierda, tio. Sí, totes. És un No, totes. Totes les Totes. post, Mira, post des d'aquella, Endgame. des del Doctor Strange i la Wanda... I aquesta l'agafes amb palillos, eh? Però se salva. Perquè, sí, però a mi que me perdoni, és que ni les de Spider-Man. Mira el que te dic. No, Spider-Man tampoc m'agrada. Spider-Man és, com es diu, contentar al público. Fan... Fan... No surt fanbase i no és fanbase. Sí, és un... Bueno, ja ens hem entès tots, no? Sí, ens hem entès. O sigui, les pel·lis de Spider-Man les van treure per fer calés perquè sabrien que li agradarien al públic. Però tu mires el guió d'aquelles pel·lis i com el que passa en aquelles pel·lis, hòstia, és desesperant, és desesperant. A part de que m'acaben tots fatal. Qui? Els Spider-Man? Tots els personatges de l'Spider-Man d'en Tom Holland. La pel·li de Spider-Man... La Zendaya i... M'acaben tots malament. Què L'única dius? que m'agrada és la Aunt May. I està morta. Spoiler. Spoiler. Buah, és que aquí direm molts spoilers. Bueno, doncs, nois, és un podcast que va sobre pel·lícules. Això hauràs de fer un clip i posar-lo abans. Spoiler! No un crit. Un clip. Ja ho sé. No, faré un crit. La teva saga és El Senyor de los Anillos. Sí. A mi Senyor de m'agrada- los Anillos és increïble. Des de que comença minut 1 de la primera pel·lícula, te menges 9 hores i mitja de pel·lícules, que ja és una puta barbaritat, Sí. i acaba i no t'has aixecat ni a cagar. Però a mi m'agrada El Senyor de los Anillos perquè t'agrada a tu i m'ho vas... Si jo ara mirés El Senyor de los Anillos, crec que no m'agradaria. No ho sé. Estic a punt d'aixecar-me a marxar. No. Aixecar-me i marxar. L'altre dia m'ha sortit un meme de El Señor de los Anillos si Sam y Frodo hubieran recorrido con un Ford Mustang. I durava la pel·li 2 minuts. No m'esperava. Home, 2 minuts tampoc, eh? Però bueno. I sortien ells amb un Ford Mustang. No sé per què no te'l vaig I passar. després jo soc l'hetero bàsico, eh? Però... Te'l podia haver enviat. Bueno, Hòstia. vale. Pel·li dramàtica preferida. Jo n'he posat 2 aquí. La meva primera trampa. Jo també he posat 2. Una, Sí? que me recorda a tu, Sí? com me recorda a tu i el... Bueno, les dues me recorden a la nostra família perquè les hem vist. Va haver-hi una època que nosaltres teníem el Canal Plus que posaven una pel·li al Canal Plus Drama, no? Hi havia el Canal Plus Comèdia, Canal Acción. Plus Acción, Canal Plus Drama, Drama. saps? I llavors Canal Plus comprava els drets d'una pel·li i te la fotia cada 2 cops al per dia. sopar. 2 cops al dia. 2 cops al dia. Llavors nosaltres miràvem la mateixa pel·li 17 vegades. Quina va ser una pel·li en la que ens va passar això i me va encantar? Gran Torino. Hòstia, quin peliculardo Gran Torino, Marta. Gran Torino. Quina pel·li més guapa. Sí. I jo què feia mirant aquella pel·li? Perquè jo Tu eres també molt petita, era molt però és que petita. realment aquella pel·li no hi passa res dolent en aquella pel·li. O sigui, al final és al final, però durant tota la pel·lícula no No, sembla que ha d'haver-hi molts de tiros, però... no n'hi ha ni un. Però no. Però buah, aquella pel·li me va remoure un piló. Sí, me va... Locura, no havia Aquell caigut... personatge, No, és increïble. I la noia, la xinita, que és japonesa potser, crec, Sí. més que xinita, però... Sí. Brutal. Jo n'he posat 2. La teva altra quina és? Intocable. Molt bona pel·lícula, tampoc hi havia pensat. És que no m'ha donat temps a pensar bé. Intocable també és una pel·li que feien moltes vegades i després ja la vam llogar, crec, aquesta. No, La vam llogar. no ho sé. O la vas Estava al disc dur. La vas descarregar. L'hem vist moltes vegades. És la típica pel·li... No, aquí no pirategem pel·lícules. No,
No. No, vam anar al videoclub. Simplement... Sí, exacte. Però que això, que Intocable és una pel·li, és un tipus de pel·li que a mi m'agrada molt. Saps? En plan, que passen coses maques, que sí que plores, Sí. però que és sobre la vida i sobre que hi ha coses maques i... Sí. Com, saps al Netflix quan mires una pel·li te surten els hashtags i te surt inspiradora? Pues aquesta te sortiria això al Netflix, en plan, inspiradora. I jo sóc molt fan d'aquest tipus de pel·lícules. O sigui, m'encanta. Tens un fill gilipolles, al final el fill ja deixa de ser No és gilipolles. Tens un home borde, al final acaba sent simpàtic, tens un tio que no carta res a la vida i al final fa coses a la vida. Ja està, són cercles de personatges oposats que al final acaben bé, però estan molt ben lligats a una molt bona música. M'agrada. I allà vaig descobrir la cançó de September, perquè jo no la coneixia. Do you remember? Sí. Bueno, i la banda sonora d'Intocable ja de per si, com has dit, de Ludovico Einaudi és? Ludovico Einaudi, sí. És espectacular, tio. Sí. És espectacular. Sí, molt xula. Va de... Digue'm de què va. Sí, per què no? Vale, doncs va d'un home que és multimilionari i és invàlid. Llavors, Però no invàlid de no poder caminar. No. Invàlid de que només pot moure el cap. sí, i té una cadira de rodes amb la que ell apreta la barbeta i pues, es mou, bàsicament. I llavors, com que té tanta pasta, és com que està molt protegit, rotllo, totes les cuidadores que té són especialistes, tal, no sé què... És una persona de porcelana. Sí. El tracten com si fos de porcelana. I Que, evidentment, té limitacions i té dificultats, però aquest tio és una persona... normal i corrent. Normal i corrent. El que passa que el tracten pues, amb Com si pinces. fos retrasat. Sí, i llavors ell fa una entrevista per buscar un cuidador per ell, que sigui la persona que l'aixequi, que el posi a dormir, que el dutxi, que el porti, pues, jo què sé, si ha d'anar a algun lloc que el porti amb el cotxe i tal, i apareixen com 3.000 doctors i un xaval que va allà perquè està al paro i simplement perquè a França quan estàs al paro t'obliguen a anar a entrevistes de feina i firmar conforme t'has presentat a entrevistes de feina i si no te treuen al paro, que això és una que aquí no es fa. Espanyita, apunta. I aquest xaval ha d'anar a l'entrevista simplement perquè li firmin i a seguir cobrant el paro i el contracten. I és un tio pues, que fuma porros... Com s'adapten un a l'altre, bàsicament. Com el tio aprèn Sí. a ser... O sigui, és un tio que difícilment se cuidava a si mateix i ara ha de cuidar d'una persona molt necessitada i com aquesta persona necessitada era una persona absolutament racista, classista Sí. i tot luista que vingui i aprèn que estava molt equivocat. És una pel·lícula preciosa. I el xoque de classes socials, de que... De cultura, de... De tot. Sí. Brutal. Molt bé. Molt xulo. Tu. Les meves dos. Mis pel·lis pràcticament són pel·lis de confiança. Vale. La primera és Green Book. Mira. Has vist Green Book? Intocable me recorda molt a Green Book. Són el mateix estil, t'ho anava a dir, però no volia fer spoiler Sí. de la meva resposta. Green Book i Intocable són la mateixa pel·lícula, però canviat, Sí. si t'hi fixes. En plan, a Green Book és un músic de que són els anys 50, anys 60, als Estats Units, època del jazz, dels blues, aquesta època guapa, i un cantant negre, que és una bèstia tocant el piano i històries, i té una gira per aquesta zona del sud dels Estats Units que és ultraracista. Sí. I ha de contractar algú que li faci de segurata. I aquest tio que li fa de segurata no és un altre que no Viggo Mortensen fent d'italià de Nova York afina la màfia. Viggo Mortensen, que ara viu a Espanya. Sí, viu a Madrid des de fa molts anys. Sí. Bueno, un pel·lículon. I la meva altra, que és, tu ho saps, és la meva pel·lícula de... Jo quan estic de baixona me poso aquesta pel·lícula. Haig de dir que en Tomàs no mira pel·lis de plorar, no mira... perquè t'enfades. Sí, No vull veure una pel·li de plorar. tal qual. No vull veure una pel·li de plorar. És que a mi m'agrada disfrutar per una pel·li i si acabo trist no estic disfrutant. Encara que sigui un 10, a mi m'agrada. No, hi ha algunes que he mirat, però intento evitar-ho. És Moneyball. Moneyball! Aquesta me la teníem al disc dur. M'encanta aquesta pel·lícula, amb Brad Pitt. És la del béisbol, no? Sí. Yes. Amb en Jonah Hill.
Sí. Buah, quin pel·lículon, nois. Molt xula. Quin pel·lículon, busqueu-la. Moneyball, Rompiendo las reglas. Brad Pitt, Jonah Hill, els Oakland de l'equip de béisbol d'Oakland. Oakland Athletics. Va, espectacular, espectacular. Molt bé, Pel·li romàntica. òbviament. N'he posat dues. Jo 3. T'has posat La La Land, que la descartarem ara mateix? He posat 3, vale? He posat una sèrie, No, veníem a parlar de pel·lícules. una sèrie, Sèrie. una lesbiana Ah, i una més chill, vale. vale? Llavors, Les meves dues són comèdia romàntica. clar, clar. No, jo he posat una comèdia romàntica. Sí. La sèrie és La La Land. Vale. Sisplau, mireu La La Land. És que sóc molt passada, però és la millor pel·lícula que s'ha fet. És un musical, me la suda. No m'agraden els musicals. Per què la gent canta en els musicals? És que jo estic mirant una escena i de cop es posen a cantar i no ho entenc. No la miris, vale? Això no ho ha dit ningú, però vale, Sí, t'ho compro. ho diu molta gent. Llavors, no la miris. Però, si us agraden els musicals, mireu-la. És la millor puta pel·li romàntica de la història, la més realista i la que més m'ha trencat per dins. Ja està, m'ha sé totes les putes cançons. Vale, després? Després, he posat, per a mis lesbianes, Rosas Rojas, Tampoc l'he que vist. la prota és la Lina Headey, que és... Lina Headey, Dios, la Cersei, Dios! Sí, és la puta Cersei. I la Cersei, abans de fer Juego de Tronos, era lesbiana, ¿vale? I va fer Rosas Rojas. Per què l'he posat? Perquè és l'única pel·li de lesbianes que acaba bé. Perquè totes les pel·lis de lesbianes és o una se muere, o qué difícil es ser lesbiana, o soy, yo que sé, aquests que te toquen el timbre i testigo de Jehová i testigo de Jehová i soy lesbiana, saps? No, no, és un món normal i corrent als Estats Units de dues persones que s'enamoren i és xula, ¿vale? Ja està, mireu-la. I la tercera és The Proposal. The Proposal, no me sona de res. Sandra Bullock, Sí? en Ryan... Gosling? No, l'altre. El que està amb la Emma... El de la del filo del mañana. Sí, la Emma... No es diu Emma, estàs confonent la Emma Stone amb la... No es sí, diu Emma? no és la Emma Stone? No. És la Emma Stone? No. No, la Emma Stone és la de la Dan. Ryan Reynolds. Ryan Reynolds. Però Ryan Reynolds no surt al final està de amb la Blake Mañana. Lively. Perdó. Ah, sí? Sí, sí. Pues, a la pel·li de The Proposal és comèdia romàntica de fa, jo què sé, quan jo era petita, i és de les millors comèdies romàntiques de la història. Tu l'has vist. Va de que ell treballa per ella i ella és la seva jefa, sí, i no sé com acaben en una masia amb la família d'ell. perquè no? ella no és dels Estats Units i la deporten. Llavors Sí. s'ha de casar per quedar-se. És veritat, és veritat. I li demana al seu Sí que l'he vist, becari és divertida. que s'han de casar i fan tot el puto peripé i és de les Sí. millors pel·lis romàntiques de comèdia, és que de les millors. Sí. Llavors, un puto 10. Mireu-la, també. Les meves dos són Love Actually, la primera, Vale? que Love Actually és de Nadal, però com que no hi havia pregunta de pel·lícula de Nadal, Ja és dic, veritat, la colo. perquè com que estem a l'estiu. La colo. Millor pel·li de Nadal, Love Actually. Sí, i la segona és Crazy Stupid Love. Peliculón, eh? Ah, quina és la següent? Pues si la següent és... Comèdia. Ah, sí, comèdia, totalment. L'he Hòstia, posat m'he saltat a comèdia. comèdia? Ah, no. L'he posat a comèdia. El Crazy Stupid Love? Sí, Sí, és que és una molt bona pel·li, Crazy Stupid Love. és tan bona. Sí, O sigui, crec que és de les millors escenes finals sí. d'una La pel·li barbacoa de aquella comèdia. és cine. Històrica, Cine, aquella escena, tio. literal. És que és impossible que no t'arriguis. Tal qual, és impossible no riure. Que no Tal qual, t'arriguis, tal qual, tio. tal qual. És brutal, a sobre és com que empatitzes amb tots. No pot ser que en Tomàs i jo mirem la pel·li i a ell li agradi algú i a mi no. En plan, Ja. ens agradaran els mateixos personatges, odiarem els mateixos personatges i quan li passa coses dolentes a la gent dolenta, pues t'agrada. Tal qual. Vale. Vale, pel·li, ciència-ficció... No, toca comèdia. Ah, és veritat, clar, aquesta és la meva. La teva? Jo n'he posat 3 de comèdia. És que m'agraden molt les comèdies, tio. Jo no. Jo he posat la primera, Resacón en Las Vegas, És que que és història del cine, Resacón en Las Que Vegas. home heterosexual.
La segona, encara més d'home heterosexual, Bienvenidos a Zombieland. Bienvenidos a Zombieland sí que m'agrada. És increïble, Bienvenidos a Zombieland. De fet, fa una setmana vaig recomanar-li a algú Bienvenidos a Zombieland. Ah, sí? Crec que li vaig recomanar Piqueras i la Diana o alguna cosa És que és molt divertida aquella Perquè com pel·li. que estàvem mirant de les topars, estàvem parlant de... Mata de zombis. i remata. Sí, i els hi vaig dir que m'ha quedar trauma d'aquesta pel·li perquè hi ha una escena El lavabo amb el pallasso. que està al lavabo i està a un lavabo públic i li surt al cap per sota... Sí, però és perquè ell s'està imaginant que apareixerà un pallasso zombi i, evidentment, apareix. Sí, i ho vaig quedar traumada amb aquesta escena, I la tercera, que aquesta és... Aquestes pel·lícules li agraden molt al papa, són les d'Astèrix i Obèlix, tio. Les pel·lis d'Astèrix i Obèlix és humor absurd, però jo ric. Jo ja no me'n recordo. Tant, a mi, jo què sé, és que, jo què sé, m'ho passo molt bé, tio, m'ho passo molt bé amb aquelles pel·lis de Per merda. moment t'ho juro que has dit les que li agraden al papa i com digui Torrente s'acaba el Home, podcast. no, Torrente no, Marta, sisplau. De fet, Torrente l'he estat a punt de posar. A les que te fan vergonya? No, Les que odies? a les que no entenc com a la gent li pot agradar aquesta pel·lícula. Ja, no, jo tampoc. Pot en Santiago Segura deixar de fer pel·lícules? Pot morir-se, Santiago Segura. Això ho fos un pitido aquí, però perdrem alguna cosa. No, és que un padre sin hijos. Un padre más que... Padre, solo hay uno, 17. Solo Vale. hay Pues, uno. fantàstic. El superpadre. El no sé què. Aquest home, Bueno, té és igual. 54 anys. No vull que parlem de... En el meu podcast, o sigui, el meu episodi del teu podcast, en el teu podcast, en el meu episodi, no es parla de Santiago Segura. No es Portes parla en de- Piqueras i en l'altre, i en David. Sí, home, això que no diga més. Ese punto, no es parlarà. Vale. Vale. Ciència-ficció. Ciència-ficció. Aquí he posat Star Wars. Jo no he pensat en Star Wars, o sigui, estic Com no has flipant, pensat en tio. Star Wars, Estic tio? flipant, tio. No he pensat en Star Wars en cap moment. Pues jo, Jo he clarament. posat The Arrival Vale, jo ja l'he dit. i Al filo del mañana. Ah, El filo del mañana. És un peliculardo, també. He posat Una nova esperanza, que és la meva preferida God. de Star Wars. God, la meva preferida és l'Imperio Contraataca. També és top 2 de Star Wars per mi. Sí. La primera, jo m'ha encantat. Després he posat Infinity War. Jo no he volgut posar Avengers. En cap resposta he posat Avengers. Jo- Bueno, menteixo. En una he posat Avengers. Sí, jo ja sé quina serà. La No ho diguis. bueno. I després he posat, que crec que sí que és ciència-ficció, acció. Bueno, En llames. Sí, jo ho contaria com a Del ciència-ficció. Juegos del Hambre. Acció. Sí. És molt bona pel·li en llames, Molt bona pel·li En llames, tio. Sí. I, a veure, Los Juegos del Hambre és molt bona pel·li. La primera? Sí. Sí. Però Però no t'esperes que la segona superi la primera. la segona sempre és un flop. I En llames és tot el contrari. O sigui, per mi En llames... La primera m'agrada molt, però la segona és una locura. I si t'has llegit el llibre... No, és que el llibre, el segon llibre és espectacular. Si t'has llegit el llibre, estàs mirant la pel·li i dones les gràcies de que s'hagi fet així, tio. Tal qual. Perquè és que està molt ben fet. Tal qual. És espectacular. Vale. Tu? Jo què? Ja està? Sí. Ja has dit? Filo del mañana i The Arrival. Mañana és una pel·li molt underrated, en plan... Sí. Ningú la coneix. És la típica pel·li que és un blockbuster. És el típic blockbuster de fa anys, però feta ara. I com que ara els blockbusters no triomfen, Ja. doncs aquesta pel·li tampoc se'n parla molt, però tu mires la Perquè pel·li i dius, també t'ha tu, dit. vaya pel·lículon, cabrón. És que... És una pel·li d'aquestes, és banal, és una pel·li banal, t'explica una història que comença, acaba i ja està, pim-pam, fora, Però que adéu. també és molt difícil el rotllo. Es diu Al filo del mañana, el cartell serà ella Tom Cruise i ell Emily Blunt. amb una M4. Sí, no crida. Entenc que hi hagi gent que digui vaya Tal qual. estoy a punto de comer, saps? Sí, I sí, que sí, no saps però ni- després flipes. Però després, a tothom que li he dit mira El filo del mañana i se l'ha mirat, Tothom diu, uah, vaya pel·lículon. Tal te qual. penses que serà... Una puta Te merda. penses que serà un 6 Sí, però hi ha un moment... O sigui, la pel·lícula és un 6 fins que hi ha un moment als 30 minuts, no a l'hora i mitja, no, als 30 minuts, que fa clic. Sí. I aquest... Buah, és que aquí comença l'espectacle, tio. Xula, Sí. Però Tom Cruise, tio. Vale. Vale.
Pitjor i millor pel·li que hagis vist al cine. Vale. Creus que coincidirem? Sí, Anem a veure junts. sí. 3, 2, 1... Avatar. La millor? Ah, jo anava a dir la pitjor. Pitjor Avatar? No, que anava a dir ara la meva pitjor. Ah! I la pitjor la vam anar a veure junts? Sí, amb el papa. Tu, jo i el papa? Uah, és que va ser una mierda. Bueno, primer la bona. Vale. Avatar? Avatar. Jo l'experiència d'anar al cine a veure Avatar, Sí, en el seu moment, a l'any de fa 15 anys, sí. En jo ho 3D. recordo en 3D, que el 3D era una puta merda en aquell moment, però tot i així, Estava molt guapo. jo recordo l'experiència d'anar a veure Avatar T'ho juro que com una no locura. recordo. I després, bueno, O sigui, la primera vegada que surt Eiwa, que surt el puto arbre, i la música, i d'allò, t'ho juro que sentia coses a la meva panxa. és increïble, és que tu mires aquella... Tal qual, i en el cine que t'atremola tot. T'ho juro, la meva panxa sentia coses, i era com, què és això? És que és increïble, aquella pel·li veure al cine és increïble. I la de l'agua no m'ha agradat. A mi tampoc gens. No m'agrada. Gens. Tampoc sé. I mira que no vaig anar amb moltes esperances. Perquè vaig dir, a veure, és que el que vaig veure és molt difícil superar-ho. I no tenia moltes esperances, però, joder, m'esperava una miqueta més del que va ser, saps? No. Jo és que no esperava res i no vaig trobar res. És que potser soc molt dura, però li poso un 5, A què? A la forma de l'agua? Ai, la forma de l'agua. La forma de l'agua és un pel·lícula. La forma de l'agua a mi no m'agrada. No. És que jo no m'ho puc prendre en sèrio. El bitxo aquell. No puc. No. O sigui, jo no estava entenent... No parlarem d'aquest tema, canvia. No estava entenent que... Canvia. Quina és la teva pitjor experiència al cine? Batman vs Superman. Buah, l'he posat la mateixa, Marta. He posat la mateixa. I vam anar amb la mama, no amb el papa. No, anem al papa perquè a mi me va donar un Harry enmig del cine i em vaig marxar. Que era la pel·li. Feia puta merda de pel·lícula, tio. Era horrible. Va ser duríssima Batman Superman, Duríssima de veure. Duríssima Vaya de fumada, vaya... He posat la mateixa, Sí. Sí. N'he posat una altra, jo. Jo he posat una altra que em va fer disfrutar al cine. No de mala experiència. I quina? Jo he fet el mateix, en plan, no que sigui un pel·lículon, però l'experiència que jo m'enduc de veure al cine i és Infinity War. Jo també he posat aquesta. És Infinity War. Infinity War jo crec que és l'única vegada que he viscut el que veus a Instagram de tota la sala de cine estant al mateix to, en plan tothom cridar, tothom... Buah, jo mai havia viscut alguna així i em va flipar, la veritat. I de que s'acabi i de la gent dir, ja està. Ja està, tal qual. Tothom dir, és conya, no? Ja està. Que ningú s'esperés aquell final. Ningú se creia el que acabàvem de veure. I me'n recordo de sortir amb els meus amics. Jo vaig sortir amb en Puig i vam tornar a entrar automàticament. I obrir les notes tot fricazos. Perquè no se'ns oblidés, en plan, qui estava, saps? Sí. És que no vull fer spoiler. Bueno, Marta, és spoiler d'Infinity War, una pel·li, és que si no has vist Infinity War... Ja, bueno, espavila. Espavila. Pues de qui quedava viu, de tots els que s'havien esfumat, i de fer un bloc de notes de qui quedava viu i dir... Tal qual. Però ara què ha passat aquí, tio? Pues si se'n mor els millors, pues si... Sí. Jo vaig anar amb Pujo als cines de Girona i va ser, sortim de veure Infinity War, estava diluviant, però l'estava caient la de Cristo, i ens vam mirar i vam dir... Torneu a entrar. Pues tornem a entrar. 3 hores per el culo, I vam tornar a mirar la puta pel·lícula perquè... Per tornar a mirar. És que és increïble, tio. És increïble. Vale, i després jo també he posat la Lana aquí. M'imagino. La vaig anar a veure. Vaig fer... El que vas fer tu a Infinity War jo ho vaig fer amb la Lana. Vaig sortir i vaig tornar a entrar. Muchas gracias. Gràcies, tal qual. Muy rico, un 10. Vaig tornar a entrar. Crec que això no ho fa molta gent, No, jo tampoc ho crec, No. Ara que ho penso i ho dic en veu alta. Crec que no, Vale. Pel·lícula de diumenge a la tarda. També en tinc 3. Jo he posat una i anda que no m'ha costat aquesta pregunta. Tio, pues la que t'ha diré jo me diràs, yes. Marta, és que jo els diumenges a la tarda vicio. Bueno, és que crec que la meva del diumenge a la tarda és com la teva d'estar malalt. Saps que quan estàs malalt també tens una pel·li com de... Sí. Una pel·li de quan estic malalt. I és dando la nota.
Dando la nota. Sí. Quan estàs malalt crec que mires dando la nota. Sí, bastant. Sí. I jo la miro, és una pel·li de diumenge a la tarda. Jo he posat Forrest Gump. Forrest Gump. Forrest Gump, tio. Plores, tio, no? Bueno, si l'has vist moltes vegades, no? Forrest Gump és una pel·li que passa de tot. O sigui, és una pel·li que és drama, és comèdia, és guerra, és acció, toca tots els palos. És una pel·li, en plan, t'explica una història preciosa, amb actorazos descomunals. Sí. És pel·li de diumenge a la tarda, de sentar-te el diumenge a la tarda i mirar tota la pel·li, sentar-te a les 3 i aixecar-te a les 5:30 i dir en plan, vaya puta locura acabo de veure. Les dos Espanyes, no? Sí, Tu mira suposo. Forrest Gump i jo... Suposo. Give me your hand, Pel·li que et va... darling. Espera, que en tinc més. Ah, és veritat, perdona. Diumenge a la tarda he posat aquesta, després he posat El Becario. El Becario. El M'encanta Becario. aquesta pel·li també. És inspiradora. Sí, és inspiradora. Hashtag inspiradora, totes les pel·lis que m'agraden a mi. Sí. El Becario, molt bona pel·li. Anne Hathaway, en Robert De Niro. Robert De Niro. I aquell home pues, me recorda el meu papa, la veritat. Què vols que te digui? Que a mi aquell personatge me recorda el meu pare. Va d'un home jubilat que s'avorreix i va buscar feina i el contracten de becari en una botiga de roba online, el que seria el Shein, bàsicament, Sí, sí. i fa de becari allà. Llavors ella arriba amb el seu maletín, el seu boli, el seu bloc de notes i se troba davant un mag i dos tios que són uns pajeros, la veritat. I ja està, i se fa amic i la pel·li és xulíssima. Sí. És una realitat. És una pel·li xulíssima. Molt de diumenge. Pel·lícula que et va traumatitzar. Jo sé la teva. I jo sé la teva. Vale. No, jo crec que la meva tu t'has equivocat, eh? Jo crec que el que jo considero trauma, tu no consideres trauma. Ah, vale, jo he posat la risa Un puente hacia Terabitia. Exacte. Però crec que està en el... O sigui, aquesta pel·li em fa plorar, però no em va traumatitzar. Traumatitzar-te és el que et va fer tu Serpientes en el avión. Me cago en Dios, que malament ho vaig passar. Exacte. Vale. Tu vas estar nits sense dormir Jo. per culpa de Serpientes en el avión. No volia anar a rentar-me les dents perquè Perquè hi ha l'escena que la serp surt de dintre la tassa del vàter. Sí. I ja està traumatitzada amb la vàter. tassa del vàter. I jo me feia por pixar, me feia por rentar-me les dents, me feia por tot. I sentia coses que no teníem. Ei, tu no, segur que no te'n recordes que me vas fer això, però teníem una serp com de fusta. De fusta. I el cabron me la va posar al llit. I estava cagada, tio. Hòstia. L'he posat aquesta, clarament. Jo he posat, per mi, Señales. Ja. Buah. Mel Gibson, Joaquin Phoenix. No l'he vist. Buf, Però jo que ja... por, no? O sigui, no és por, perquè realment... O sigui, sí, és una pel·li d'orilla en quant a tal, però les escenes que més por fan són escenes en les que no passa absolutament res. teva és com un És un trauma. terror psicològic. És un... Tu tens tanta por del que vindrà, que és algo que no arriba mai. Buah. La teva és com un... Saps? En plan, com una pel·li sèria. La meva és una pel·li de puta merda. Ja, la teva... Perquè és una pel·li que és dolenta. Tal qual. És dolenta. Tal qual. Però jo sabia que tu diries aquesta pel·lícula. Òbvio. Després he posat també El niño con el pijama de rayas. Jo l'he posat a la següent. Pues, clar, jo era bastant petita quan la vaig mirar i no ho vaig entendre. I clar, la mama m'ho va explicar. I quan m'ho va explicar, Trauma. trauma, perquè clar, jo anava al col·le, llavors clar. Sí. Era com, què? Què? O sigui, no. I la mama després es va arrepentir d'haver-m'ho explicat. En plan, potser hauries d'haver-la vist. més D'aquí gran. 4 anys Més gran, saps? i entendre-la. Però, clar, jo... Jo me'n recordo, i el papa sempre explica aquesta anècdota, que el papa sempre diu, jo me'n recordo que la vam veure a casa, que tu eres... Jo també tindria 10, 11 anys quan vam veure aquesta pel·lícula. I va dir, el papa sempre diu, tu la vas entendre, però bueno, des del minut la vas entendre. I diu, vas tirar-te hores plorant. En plan, a mi em va partir el niño Clar, con el és pijama que de rayas. jo ho vivia com ells. Jo estava Això es diu mirant la Thomas. pel·li
Ja. Es diu Thomas, en Ai, plan... és tan maco. Meu Ai, brother. és tan maco aquell nen. Què se n'haurà fet d'aquell nen? Ja no sé, Aquell actor. espero que sigui bé. Donat a la droga i deu Això ho ser dic. cambrer en un pub de Dublín. Estigui bé. Has vist lo de Matthew Perry? Està mort Matthew Perry des de fa un any i mig Que ha o sigut dos. al judici Sí? i el seu doctor s'ha declarat culpable per passar-li ketamina Què dius? i que resulta que es va morir de sobredosi. Joder, Sí, ho vaig que veure. mal. Una pel·lícula que t'ha fet plorar de veritat. La teva és Un niño con el pijama de rayas, I he posat Terabitia. Terabitia. Jo després he posat una que tu també diràs que sí, que és Una família de tres. Buf. Buf. Aquesta pel·li no hauria d'existir. No hauria d'existir. O sigui, no té cap sentit. No, no, és una pel·li que va directament a fer mal. Sí, o sigui, és literalment vull que ploris i vull que I què faré perquè ploris? Mataré el gos. mataré el gos. Ja està. Ja està. És que us ho diem perquè no la Sí, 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 no, Maten no, no. el gos? O sigui, és una pel·li perfecta. És una pel·li que va de com una família s'estima molt el gos i un dia el gos es I el mor. gos es mor. Com tu puta madre. Però es mor, en plan, no... No, no. És la típica pel·li que de com maten el gos i la pel·li s'acaba? No, no, ja. No. És llarg, O sigui, Sí, sí. mor el gos i passa I mitja passes hora. el luto amb la penya, tu. Que sí, que fills de No, no, puta. no té cap sentit Fills aquella de puta. pel·lícula. El No, puto no. Owen Wilson. L'única pel·li que no és de comèdia de l'Owen Wilson i me cago en tu puta madre. Juro, horrible. Després he posat Un monstruo viene a verme, No l'he vist. que també, pues, bueno, que, pues, què decir-te, no? Pues, òbviament que ploro, també has d'anar preparat. Vull dir, si decideixes No veure l'he vist. aquesta pel·li, pues ja sé que ploraràs. No l'he vist. És xulíssima, és un puto 10, o sigui, en Bayona, le amo. Ja, és que Bayona és un senyor director. Però és que jo crec que hi ha dos tipus de plorera, ¿vale? La plorera de que tu estàs mirant una pel·li i tu estàs en silenci i se t'acau la llàgrima. Plorant, i la plorera que has de posar pausa i dir I la estic plorant plorera tant que no escolto la pel·lícula. De sollozo. De sollozo de que estic plorant. T'ho Ja, juro. que estic plorant tant que no m'estic enterant de lo que ve ara i haig de posar pausa. Sí. Sí. Pues és aquest tipus de pel·lícula, que és Sí. un 10, i Sí. mira-la, Terabitia és d'aquestes pel·lícules per Però- mi. Jo amb Terabitia hi ha un moment en plan, que és això, hi ha un moment que prefereixo treure la pel·lícula perquè estic plorant tant que no m'estic enterant de res. ja. A mi això m'ha passat també en La La Land. La La Land hauria de durar fins la meitat. L'altra meitat, pues no cal. No cal, perquè ho passen malament. Tal qual. I després he posat, per a mis lesbianes, Retrato de una mujer en llamas. Vale. Aquesta pel·lícula no l'he posat al top 3 perquè, mira, se m'ha oblidat. No sé quina pel·lícula és. Però és un puto 10. Vale? O sigui, crec que és l'única pel·li de lesbianes que està ben feta, Sí? que és maca, que és artística, que si no t'agrada el cine francès té com és una mierda perquè dura 3 hores i no passa res. Perquè és la típica pel·li que no passa res i que són dos lesbianes que tu veus que s'estan estimant perquè s'estan mirant. I se miren i tu dius... I se s'estimen. quieren. Però, com vaig plorar? Vaig plorar un piló, però un piló. A sobre la música és una locura perquè, com que viuen al camp, vale? O sigui, la pel·li va... És que fins i tot l'argument és guapo, tio. La pel·li va de que una mare vol casar la seva filla, vale? I com que viuen a prendre pel cul, els homes no poden anar a veure-la per dir, pues sí, és guapa, me la quedo. Vale? Que és com tractaven a les dones abans. Llavors, què fa? Contracta a una dona perquè li faci un retrat i li pinti un quadre. I llavors té un pretendiente a Milán i li volen enviar el quadre a aquell home, vegi el quadre i digui, pues és guapa, me la quedo. Què passa? Que clar, La pintora. la pintora l'ha de mirar molt, però hi ha una condició, que és que ella no es pot enterar de que ella l'està pintant, perquè la nena no es vol casar. Llavors la contracten com a companyia, i se'n van a la platja, i se'n van de passeig, llavors l'altre porta un bloc de notes a la butxaca i se memoritza la seva mà, se memoritza la seva orella, se memoritza un ull, i cada dia pinta un tros. Ai, és que és tan romàntic, Tomàs, és que m'estic morint només. Molt maco, d'explicar. però Marta, has d'aprendre a Ja fer està. resums, eh? Sí, perquè expliques tota la pel·lícula, Vale, carinyo. perdó. En plan- No he explicat al principi. No. Pues després passen coses i plores. Vale, veus? Això és un resum. Sí. Mireu-la. Pel·li que no entens per què tothom li agrada. Aquí hi haurà gent que em saltarà el coll. Aquí m'afonaràs tu. Estamos ready. Tu primer. Jo he dit Titanic. Vés-te'n a la merda. En plan, Com no t'agrada Titanic? Tio, Titanic és una pel·li de merda.
de merda. No passa res en tota la pel·lícula. I resulta que l'únic que passa és que s'enfonsa el barco i passen els últims 25 minuts. Sí que és veritat, això. O sigui, és una pel·li que va de que s'enfonsa un barco i te tires 15 minuts. A tu t'agrada Poseidon. Clar, exacte. Poseidon. Si us agrada Sí. els últims 5 minuts de Titanic, heu de mirar Poseidon. Exacte. Que Però si el la Sara- Titanic si la no Sara passa està res. veient això, Sí. si la Sara està escoltant això. És la pel·li traumàtica de la És Sara. la pel·li traumàtica de la Sara. Sí. Quins records. Ànims, Sara. Fem aquesta pel·li. No acabo de concebir Titanic. No acabo d'entendre-la, jo crec. O sigui, no. Vale, jo en tinc 3, 3 fonables, Collons, aviam. Una que és poc fonable i les Sí? altres 2 que m'afonaràs. Sorprèn... La primera és Deadpool. No t'agrada Deadpool? No m'agrada Deadpool. Bueno, ho puc arribar a entendre. No entenc la gràcia de Deadpool. Ho puc arribar a entendre perquè a mi tampoc és que Deadpool m'assembli la crem de la crem, la veritat. No. Llavors, la següent. El curioso caso de Benjamin Button. 100% d'acord amb tu. No t'agrada? No m'agrada el curiós. Vale, Per o sigui- això abans quan l'has mencionat he pensat, Ah, doncs jo pensava que a tu t'agradava molt. No. Llavors que és a la mama que li agrada. suposo. És la típica pel·li que tothom... Ja, un hòstia. top 10, Ja, top no Dios. sé què... Perdona-me, Infumable. és un puto mierdón. Sí. Mierdón. I l'altra, que aquesta és amb la que m'afonaràs, és... Seven. Saps quina és? Sí. T'ha fet mal? Sí. És que Sí, és la perquè jo típica la pel·li tinc... que a tu t'encanta. Jo la tinc en una categoria. Una polla. L'has posat? Sí. Pues jo he posat Seven. I l'altra, que no l'he posat i se m'acaba d'acudir ara de pensar en Seven, que per mi és el mateix estil de pel·li, és El Club de la Lucha. The Fight Club. Sí, no, sí sé quina pel·li és el Club de la Lucha, Marta, i estic... Bueno, Feta. estàs molt lluny de... Feta. Sí, sí. No Estan fetes per mi, aquestes pel·lícules. No estan fetes per tu, definitivament, no estan fetes per tu. No. Sí, són el mateix tipus de pel·lícula i m'agraden molt les dues, la veritat. Què vols que digui? no m'agrada, però com ho ponaries. Pel·lícula que et sap duríssim. greu no haver vist encara. Jo he posat La La Land. He posat La La Land pensant en tu. ¿Sabes la escena aquella de Paquita Salas de todo el día detrás como un titi? Pues soy yo. Todo el día detrás como un titi, tío. Tot el puto dia li estic dient mira La La Land, mira La La Land, la millor pel·li, La La Land. No saps de què parlar jo, parlem de La La Land. City of Stars, 91 you want from me. Jo, un pòster de La La Land, o sigui, dame todo. I encara no l'ha vist. No. Joder, tío. I tu? Dune, Dune. Dios. no l'he vist. Pues t'agradarà Dune. Ja. Bueno, no sé si t'agradarà. Jo crec que sí. A mi m'agrada molt. Jo crec que sí, I la jo 2 és molt millor que la 1. La tinc pendent. I lo que se viene amb la 3... Bueno, d'aquí poc faig el podcast sola. Perquè el meu germà ha decidit que se quiere ir. És que... Pel·lícula que et fa pensar en mi. Señor de los Anillos, las dos torres. És que és la pel·li que més me'n recorda tu, però perquè l'hem vist 10 vegades, te saps tots els putos diàlegs, com que te saps tots els putos diàlegs, jo me sé tots els putos diàlegs, me sé fins i tot quan començaran les cançons, que no sé, m'ho sé tot. Que orgullós estic. I la meva? Dando la nota. Clar. Bé, Dando la nota. És que Dando la nota és un pel·lículon, sí, és un pel·lículon. És un pel·lículon. És un puto pel·lículon, tio. També és com aquestes. També és d'aquesta que te pensaràs que és un mierdón. Tal qual. I és, o de sigui, cop? inspiradora. Inspiradora. Hashtag inspiradora. Sí. Sí, Totalment, sí. Joder. L'altre dia ens hi vam fer una entrevista a la Rebel Wilson. Sí. A la... No me'n recordo com es diu, la Rosa, la Capota. Sí. Vale, doncs la Rosa, el seu exmarit és en Jesse. O sigui, el cantant... L'actor. Sí, l'actor, el cantant dels Troublemakers. Sí. Pues, o es van separar i ara està amb una dona. Ella. I s'ha casat. La Rebel Wilson El diable. també està amb una dona i s'ha casat. I l'altre dia ens van fer una entrevista i van dir all the Bellas are gay now. I els comentaris era we knew.
Nada nuevo, amore. Sigamos. Tal cual. La pelirroja, que guapa era, Dios. Chloe. Chloe, Dios. La amo. Pel·lícula amb el millor final. Bueno. Aquí no anava a ser jo menys. No s'ha dit el nom d'aquesta pel·lícula encara. Sé que anaves a dir, jo l'he borrat i he canviat. Ja seré jo la bàsica. Sí. I ho diré jo. 3, 2, 1... Interestelar. Està clar, era evident. Jo l'he tret. Estava clar. Jo l'havia escrit i he dit, la Marta posarà Interestelar, jo la borro. Sí. També he posat The Arrival. I he posat The Arrival. No, però en tinc una altra apuntada que te farà il·lusió. Vale. Perquè és Seven. No, tio. Odio Seven. Tio, Seven al final és increïble, tio. Al final de Seven és increïble, tio. Me sembla molt millor The Arrival. No, o sigui, The Arrival, The Arrival? al final, tu te'l pots arribar a esperar. Perquè te l'estan mastegant durant tota la pel·lícula. Sí. Però a Seven, no. No. Vale. Ok. No, ningú s'espera aquell final. Però a The Arrival, encara que el puguis pillar... No, et folla el cap. Et folla el cap, és com Interstellar. No, sí, l'he apuntat per això, Marta. De fet, per mi és millor final The Arrival que Interstellar. És millor pel·lícula Interstellar per moltes coses. Sí. Són pel·lícules diferents, també, eh? Sí. Però al final... La Amy Adams ho fa tan bé, aquesta. És increïble. És que ho fa tan bé. Sí, sí. No, te folla el cap, sí, totalment. Que locura. I que s'acaba la pel·li. Sí, te quedes 5 minuts... I estàs 5 minuts en plan... Què acabo de veure? Tal qual. Què és aquesta barbaritat? Sí. Sí, és que The Arrival és... Bueno, és que és meravellós. D'aquesta sí que no farem spoiler, ni de conya. No, ni un. L'ha de mirar, sí o sí, sense saber res. L'has de mirar sense saber res. D'aquest podcast és que tothom miri The Arrival. Sí, tothom miri The Arrival. Cartell de The Arrival. Ja està. Que ja hauria sortit, l'hauràs posat, però ara el repeteixes. Sí, a posar, sí. Ja està. Vale. Pel·lícula que t'agradaria poder tornar a veure per primera vegada. I jo aquí he posat Interestelar. Vale. Jo aquí he posat Interestelar. Perquè ojalà poder veure Interestelar per primera vegada un altre cop. Jo he posat Infinity War. És que Infinity War, Però no per la pel·li en si, sinó pel sentiment que me va quedar al final la primera vegada que la vaig veure. És el que hem dit abans, que tothom al cine està en plan... Ja, és que és una sensació que no t'esperes. I que és una pel·li que només pots... Tens unes expectatives tan diferents quan entres per primera vegada a veure Infinity War, abans de que comenci la pel·lícula, tens unes expectatives tan llunyanes a lo que serà la pel·lícula. Però és que, a sobre, Infinity War és una pel·li que s'ha cocido durant 20 anys, perquè tu per veure-la t'has hagut de mirar 25 pel·lis, no sé quantes sèries, i vale que ara a Marvel han decidit que a totes les pel·lis es barregen tots els superherois, vale? I ara lo normal és però això. Abans però era la puta primera pel·li on tu veies a tots junts. I ja anaves només amb el hype de una cosa que jo veuré a l'Iron Man. Amb en Rocket. Amb en Rocket. O sigui, amb gent d'altres galàxies, d'altres... Era una locura. Sí. Que hi ha la primera d'Avengers, quan t'ajunten tots els Avengers, sí. Això ja és guai. Però aquí és com quan van treure el cartell i veies a totes les putes personites que sortien. No crec. Sí. I la sensació que jo vaig tenir allà no l'he tingut amb cap altra pel·li, ni amb cap altra saga, pues ho tornaria a viure 100%. Ahí se queda. Pel·li que t'encanta pot... pel·lícula que recomanes sempre que algú et demana una recomanació. The Arrival. Jo és que no he pogut repetir. Que passada soc. Bueno, és que és un pel·lículon The Arrival. He posat o The Arrival o si vols una pel·li chill, perquè The Arrival és densa, però, densa, però és que haig d'estar pendent, vale? Vosaltres teniu TDA, la majoria, i mireu el mòbil. Pues, si no, El Becario. Jo la que he posat és l'última pel·li que he recomanat, perquè no tinc una pel·li que sempre recomani. Vale. He posat l'última que he recomanat, que és No es país para viejos. No sé quin és. Pues és un pel·liculón. I és... El prota és en Bardem. Fa molt? Sí. Jo tenia 10-15 anys, la pel·li. Aviam, ho buscaré en un moment. El prota és en Bardem. No es país para viejos. No country for old men. Del 2007, tu. Hòstia. La puta. Té Sí.
18 anys. Tio, I una tan que sempre rico, recomano també és aquella de la Sandra Bullock que adopten el nen i juga a rugby. Sí. Un sueño imposible. Sí, algo així. A la mama li encanta aquesta pel·li. Sí. És molt xula, Sí. Hashtag Sí. inspirador. També és inspirador. Sí. La meva pel·li, aquesta no és pel para viejos, té poc d'inspirador, la veritat. Però és un peliculón. És un peliculón descomunal, tio. Pel·li que t'encanta, però et fa una mica de vergonya dir-ho. Jo he posat Sonic. Si home, estem unes fotos Sonic furros, No puc. O sigui, vaig veure la... En quin moment no vas anar al cine? No, la vaig veure a casa, però... La vaig veure a casa, típica nit que dius, posaré Sonic perquè no espero massa d'aquesta pel·lícula. I com acabes mirant Sonic? I em va agradar Sonic, tio. Tu saps les samarretes que venc jo amb la puta cara del Sonic furro, tio? Una locura. Normal, perquè són peliculón. La que també és pel·liculón No he vist ni la 2 ni la 3, però... és El gato con botas. No l'he vist. Aquesta sí que és... Estava parlant del gato con botas, pel·lícula preferida d'en Piqueras. Molt bona anècdota, té en Piqueras amb aquesta pel·lícula, però Sí. ja s'explicarà en algun moment si està ell aquí o la Diana Sevillano. Increïble. I la pel·li és brutal. No l'he vist. No l'he vist, el gato con Increïble. botas. La meva, que he posat, que fa una mica de vergonya dir-ho, abans no me feia vergonya, però ara és com... Sí, és Frozen. Let it go, let it go. M'agrada molt Frozen. T'agrada molt Frozen? M'agrada molt Frozen, me sé totes les cançons de Frozen. M'agrada molt Frozen, tio, i me l'he vist moltes vegades. Jo l'he vist una vegada. A mi me'n Fi. flipa. I em vaig enterar, de fet, fa una setmana i mitja o 2 setmanes que hi havia Frozen 2. Sí, Locura, sí, també l'he vist. Flop, Ni puta idea. flop. Però Frozen 1, és que és un puto pel·lículó. No. Pel·lícula d'animació preferida, parlant de Frozen. En tinc 2. Jo 3, voy loca. Vinga. La primera, que crec que tu també l'hauràs posat, és Spider-Man Into the Spider-Verse. No. No n'he posat ni una d'aquestes. No! Per mi, pel·lícula d'animació és pel·lícula Disney o Pixar? per nens. Ah, vale. Després tinc altres dos. Fallo meu, Aquí, o sigui, no és que... O sigui, ho he entès com a tal. Vale. Podem haver posat Spider-Man Into the Spider-Verse. És molt bona. Sí, però m'agrada més com està feta que no el que passa a la pel·lícula. Va ser una puta merda, la pel·lícula. Ah, a mi sí, m'agrada. Però està molt ben feta. Visualment és el millor que he vist mai, pràcticament. Després he posat Hermano Oso. Hermano Oso, Marta. Hermano Dios. Oso, sento moltes coses jo mirant Hermano Oso. A sobre, Inspiradora. sí que la teníem en CD, aquesta. sí, Me'n original. recordo de l'estuig on el tenia. Sí, jo també. Me'n recordo hasta el menú per triar, Sí, que hi havia és- minijuegos. Per mi és nostàlgia. O sigui, crec que De ja és donar-li nostàlgia. Sí, donar-li salmons. La vaig mirar fa poc, vale? Sí? I vaig plorar. Sí, és igual de maca, no? Jo fa molts anys que la miro, l'haig de mirar en coda. No Ho passes- m'acaba de venir el nom, en Tomàs, coda. ho passes pitjor. Si la mires ara, ho passes Sí, molt perquè ara entens segur moltes més coses que de petit te passaves Ho per vaig alt, no? passar fatal. Però és que la música a sobre... No. Brutal, Hermano Oso. I després he posat Enredados. No l'he vist. Que Enredados és com molt chill i molt tranquil·la, però és que és molt xula, tio. Puto Enredados, m'agrada tot, m'agrada molt... Jo, clar, o sigui, una gran part de que a mi m'agradi una pel·li d'animació és que els animals que surten me caiguin molt bé. I aquí m'acaben molt bé tots els animals. Madagascar. Madagascar. Bona pel·li, Madagascar, Tio, ara hi ha un tren de TikTok Sí? del Locomoto. Me llamo Locomoto. Te'n recordes? Pues era Moto, no? Això I és superinsultant, realment, perquè són les seves dones que graven els seus marits que estan una miqueta... Fofis. Fofis a la piscina i posen la cançó. Hòstia puta. Però és molt graciós. Jo he posat 2 pel·lícules. Vale, d'animació, no? Sí. Puc intentar endevinar? Vinga. És Pixar? Pues cap de les dues és Pixar. És Disney? Una sí, una no. Oh, fuck. Chicken Little. He pensat, Chicken quina Little. pel·li d'animació. De fet, ara podria pensar i la meva pel·li preferida d'animació crec que no és cap de les dues. I ha sigut és Toy Story.
Clar, Toy Story, per això he preguntat Pixar. Sí, no sé per què no l'he posat, la veritat. Anava a dir això. I què has posat? He posat Mulan. Mulan. Llegan ya los unos. Vamos a luchar. Dios! Que locura. Hosti, pues mira, jo pensava que diries algun rotllo Monstros S.A. o... no sé. Monstros S.A. és bona pel·li, també. És que és molt bona Monstros S.A. Sí. També, Bona pel·li, tio. Fa molt que no la mires? Jo també, moltíssim. Jo, és que jo l'he vist fa poc. Pensava que anaves a dir, fa molt que no la miro. No, I dic, no, jo també, l'he vist fa molt que no poc la miro. i quan la vaig veure vaig dir, tio, per què feia tant que no la mirava? És massa bona, aquesta pel·li. Sí. És massa bona. El puto Mike Wazowski. Mike Wazowski. És que és el millor, tio. Una escena de pel·lícula que tens gravada al cap. Buf, aquí heterobasicazo, Heterobasicazo, pero... Padrino. No, no tant. Básico, pero no mucho. Jo gay i una que tu diràs, oh shit. Quina? Aviam. La primera és quan a Mamma Mia canten Lay All Your Love On Me. Uah, Que surten... És una coreo tan xula i és tan divertida aquella escena. És És la del moll? És la del moll. O sigui, no he vist Mamma Mia, no sé ni com és la cançó, I saps aquesta escena? però tinc l'escena al cap. No sé ni quina cançó canten. Ah, sí, sé quina cançó és. Sí. Vale. És brutal. Pues eso. I després, per canviar de pel·lis, perquè jo tota l'estona parlo de les mateixes, Sí? Bueno, jo també, he posat Prisioneros. La del lavabo, no? La del martell amb el lavabo. La del lavabo no. He posat al final de Prisioneros. O sigui, jo tinc el xiulet. Com ho he sabut? És que quin pel·lículon El Prisioneros, Prisioneros és Buah! un 10. És un 11. Dios, tal qual, És un tio. puto 11. És d'aquestes pel·lis que te quedes 5 minuts pensant uau. Jo he posat escena que tens gravada al cap. Jo, com comença el Caballero Oscuro, que és Pla General de Gotham, càmera a grua, sacar d'entre carrers, i hi ha palmes amb els autobusos, atraco al banc. Es veu la màscara del Joker, tots els el Joker, pallassos. tots els pallassos que estan atracant al banc, i és una seqüència que dura 8-10 minuts i t'ensenyen des de Gotham a tot l'atraco, tot, i s'acaba el pla seqüència quan ja s'ha acabat l'atraco, que tu Que estan en el camió obert, no? o sigui, no és un pla seqüència com a tal, però no dura tant el pla seqüència, però tota aquella escena de l'atraco del principi Bueno, és que per mi és espectacular, espectacular. Si poguessis viure dins d'una pel·lícula, quina pel·lícula seria? Jurassic Park. Estàs flipando. És broma. Conya. Fuà. També ho vaig passar malament amb Jurassic Park, eh? La primera la vaig mirar de petita. És que Jurassic Park, per alguna raó, la feien a Disney Channel. La primera? Sí. Les pel·lis de Jurassic Park les donaven a Disney Channel, quan nosaltres érem petits, tots els dies a les 9 de la nit, pel·lícula. I normalment era una pel·lícula de merda, per nens. I de cop, de tant en tant, t'enxufaven Jurassic Terminator, Jurassic Park. Hòstia. T'ho juro. I era en plan, què hi pinta Jo això? recordo mirar-la amb els papes i me'n recordo de l'escena que s'amaga dins de l'arbre i passa el puto T-Rex per allà. Uah, això és Jurassic Park 3, eh? Estàs flipant, eh? Doncs de la 1 me'n recordo. Pues imagina't. Quina és? On viuries? He posat Què és? La brújula dorada. La brújula dorada. Tomàs, quina obsessió vas tenir amb aquests llibres. Bàrbaro, Marta? Estaves completament obsessionat. Me van agradar molt els Tenies llibres. vida. I després, quan va sortir la pel·li, estaves loco. Com un niño lleno de azúcar allà. Tal qual. O sigui, me flipa el Però què fet que... passava? No me'n recordo. Quin era aquest món que hi havia? Ella tenia un os polar, no? O sigui, sí, tots els humans tenen la seva ànima lligada a un altre ser, que aquests sers tenen forma, o sigui, poden canviar de forma i normalment tenen forma d'animal, saps? Vale. I, per exemple, la tia tenia una comadreja.
Vale. Però després això, hi havia penya que tenia ossos polars, hi havia penya que tenia elefants, hi havia penya que no sé què, i hi havia guerres... Segur que a mi me tocaria un coc, tia. Jo... Segur que jo no tindria son en aquestes coses. Sí, jo tindria un pardal o alguna cosa així. Sí, t'ho juro. No passa res. Sempre que veig aquestes pel·lis que... Ja, és jo com també, que és en plan, el yo quiero teu una aura- pantera, Sí. y en lo que te ha tocado... Sí, com a Una Harry granota. Potter, saps? Que és com que el prota és especial i per això li toca un animal superguai. Pues jo tindria una granota, tio. En plan, no, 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 ho entenc, i crec que em passaria el mateix. t'ho juro. Però és el món en general. No sé si te'n recordes que era un barco volador, guapíssim, saps? Era com una mica... No me surt la paraula... me surt Hextech, que això és del LOL, Sí. és d'Arcane, Sí, i vull dir steampunk. És la paraula que estic buscant. Era un rotllo una mica steampunk, saps? En plan... sí. Clàssicos barrejat amb steampunk, però futurista a la vegada. Molava molt, tio. Jo que sé, animals que parlen, era la polla. Vale, jo tinc com moltes respostes a aquesta pregunta. El diablo. La primera és, perquè també has de pensar amb el meu ego, rotllo, relájate, saps? Sí? La bàsica normal seria Call Me By Your Name. Que Call Me By Your Name és una pel·li, Però és Tòquio, no, jo? no, és, crec que és o Itàlia o alguna cosa així, però és estiu, i viu en una casa de Ah, m'estic confonent amb Your Name. Ah, no, Call Me By Your Name, No l'he vist. de Timothy Chalamet. No l'he vist, definitivament. No l'has vist ni la meva cara. Només he vist Timothy Chalamet a Dune. Pues ell es va fer famós en Timothy en una pel·lícula de dos homes heterosexuals que s'enamoren, que és Call Me By Your Name. Però així no són heterosexuals. Hay dos homes homosexuals. Ah, vale. Perdó. Sorry, my bad. Bueno, pues és la típica casa de camp que La pesca del salmón en Yemen. és estiu i surten a prendre la fresca i esmorzen tots a fora a la terrassa i tenen un llac i el nen llegeix allà i agafa la bici i se'n va al poble i pues chill de cojones, saps? Sí. M'agrada. Després hi ha una altra versió de mi que diu fuà, pues anda que no em molaria viure a Divergente, per exemple, saps? No, Això moriries. de que t'apunxen i te diuen osadía o gilipolles. En plan, que directament allà detectes els fatxes per la sang. Ja no els detectes ni per la personalitat, o sigui, te fan així de punxa i diuen, fatxa, vaya. Ah, de izquierda. Rojo! Ah, sí, rojo, al campo. Pues clar, El paredón. jo no sé què me tocaria, ¿vale? Hòstia, put. Perquè els que estan allà al camp, que estan amb les granges i tal, pues, mira, saps? Sí, no, sí. Després, osadia a mi no me tocaria ni de conya. No m'imagino jo escalant allò ni res. Però, bueno. I després, un altre que he pensat és Monstruos S.A. Que fos un monstre. Ah, jo pensava que volia ser un nen. I cada nit un monstre diferent. Ah! No, però, clar, hi ha moltes feines a Monstruos S.A. Nosaltres només coneixem en Suri i en Mike, però, per exemple, quan van a la pizzeria a sopar, que és com que, depèn de quin tipus de monstre és, tens una habilitat diferent. Llavors, doncs, potser és cuiner o potser... Jo què sé. Aquesta, que ve ara, és la que més m'ha costat. Una pel·lícula que t'ha fet reflexionar molt o et va fer veure alguna cosa diferent. Vale. És que jo sóc molt pesada, Lois. Òbviament. The Arrival. Sí. De Rayman i La La Land. Però, Marta, Vale. tu no t'has preparat aquest podcast? No, clar, si Tu has emplenat aquest podcast avui, 2 minuts abans de que jo entrés per la porta? avui al matí. Que fuerte me parece. Però que, a veure, que igualment el que dic, opino, o sigui... Jo he posat... Quina t'ha fet reflexionar? No, ninguna. O sigui, segurament alguna, però no he arribat a... Però he posat una que em va impactar, que és una pel·li que... He posat Apocalipto. No l'he vist. És Mel Gibson. És de les guerres maies, abans de que arribessin els... Los espanyols! Ah, pues me lo quedo, ¿no? Lo piso, es mío. T'ho juro, és de com les tribus indígenes d'allà de mitjans del segle XV Vale. o principis del segle XV. Buah, és que és increïble, tio, de com els diferents clans estaven en guerra entre ells i la història del prota és espectacular. No sé, és una pel·li tan diferent a tot el que hi ha. Tan diferent a tot el que hi ha. Vale, clar, la meva reflexió és diferent. Ja. Clar, no he anat aquí, jo.
Sí. Jo, clar, tu m'has passat la pregunta i jo pues, l'he entès a la meva manera, suposo. Jo, The Rival per al final, que no el direm perquè hem sigut massa passats com per a desvelar-ho, i La La Land, perquè jo, quan vaig veure La La Land vaig dir me cago en Dios, hi ha dos tipus de persones, ¿vale? La La Land va sobre El amor. el teu somni, sobre la gent. Existeix aquesta gent, ¿vale? Hi ha gent que té un somni i el compleix, ¿vale? ¿Cómo? Sí. Sí, actores y actrices. Sí. De gent que té un somni i que té una vocació molt gran i que viu la seva vida per aquella vocació i per aquell somni i bueno, doncs va d'això, de que els dos tenen el seu, no? I s'enamoren. I llavors arriba un punt on un pot arribar a això, però per arribar a això ho han de deixar. Què és més important, Què no? és més important? La teva carrera professional La teva carrera o l'amor que professional. pots arribar a sentir per aquesta persona? La teva carrera professional i el que El que has tu volgut portes fer esperant tota la vida. O aquest L'amor. energúmeno que s'ha creuat per aquí davant teu, que se t'ha creuat, que us heu enamorat i que està sent maquíssim. però Però en impedirà serio? que compleixis el teu Vas a somni. renunciar a tu sueño por un hombre, Per un pito, por un pito, hazlo por una mujer. hazlo por un Però i llavors vaig dir, vale, hi ha dues persones, les persones que ho renunciarien I la que no. i per amor, i les que no, les que dirien, bueno, pues me jodo, me como una mierda Sí. i tal. I a mi aquesta pel·li me va fer molt de mal perquè vaig dir, hòstia, és que l'amor és una merda, perquè aquestes dues persones realment s'estimen, saps? Sí. I per què hem de triar? Me cago en Dios. Pues eso. Porque la vida. Exacte, i això, i m'ha fet reflexionar molt. I vaig pensar, Molt bé. Último. Millor banda sonora. aquesta l'he posat per tu. Gràcies. Espero que hagis posat El Senyor de los Anillos. El meu germà i jo jugàvem a posar bandes sonores i endevinar de quina pel·li era. Que això és molt friqui. Però és molt divertit. És molt divertit. Vale? És molt divertit perquè tu la reconeixes. I estàs en plan... Uau, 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 i el uau, teu uau, prima. cervell- I el teu cervell comença a treballar, en plan... Obrir calaixos. Obrir calaixos. Rotllo, com a Inside Out, saps? Tal qual, a Inside Out, obrir calaixos. En plan, ¿dónde? I de cop te ve una escena d'una pel·li i fas ¡ai! Vale, pues òbviament he posat El Senyor de los Anillos. Evidentment, jo també he posat El Senyor dels Anillos. Haig de dir que jo sóc més fan del... Jo he estat això, però això de posar Pirates del Caribe, tio. Ah, És que Pirates del Caribe... l'he cremat. Sí, però Pirates del Caribe és en plan, és d'aquestes poques pel·lícules que tenen millor banda sonora de la pròpia pel·lícula. Ja, Que no és mala pel·lícula, Pirates del Caribe, eh? No. Pel·lícula de diumenge, per cert. sí. I pel·lícula d'una pregunta que hem borrat perquè jo no tenia resposta, que és d'estiu. Pirates del Caribe és pel·lícula d'estiu. En sèrio, per tu és pel·lícula d'estiu? Sí. Des del Caribe? Vale, Perquè- doncs ara dic jo la meva pel·lícula d'estiu. Barcelona, nit d'estiu. No, Marta, per això és fer trampes, evidentment. Que Barcelona nit d'estiu, t'ho diu el propi nom. No, Pirates del Caribe. Barcelona, nit d'estiu és molt maco. Pirates, Krakens. Vale, he posat més, eh? Ah, vale, aviam. Després he posat Intocable Sí? i després he posat Nàrnia. Nàrnia, La uau! banda sonora de Nàrnia, Sí, o sí, sigui, sí, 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 és una sí, puta sí, locura, tio. És una Ara puta locura. necessitaria escoltar-la, però sé que és una puta locura. És molt guapa. Ok, Google. Reproduce la banda sonora de Nàrnia. Que ho escolti la gent. Sonarà fort, eh? No, és que sento coses. A la batalla. Es que es súper épica. Y son 4 niños pegándose. Sí, literal. Literal. Es una locura. Vale, ¿las teves? ¿Las meves? El La Señor de los meva Anillos 1, El Señor de los Anillos 2 y El Señor de los Anillos 3. ¿Qué más quieres? La Comunidad del Anillo, las dos torres y el de Trono del Rei. Amb això i un brioche fins demà a les 8. I ja està. T'ha agradat venir? Sí. M'ha agradat venir. La temporada que ve haurem de fer el mateix però de sèries. Sí, així serà. Bueno, amics, doncs fins aquí. Espero que us hagi agradat. Pues res, posa la banda sonora del Señor de los Anillos per acabar, porfa.
Resum, mireu The Arrival, Sí, 100%. I El Senyor de los Anillos. Los Anillos i I La La Land. Ja està, el trio del dia. Ens veiem al setembre, vale? La meva família, tingueu un bon estiu. Bon estiu, odieu els de Barcelona I els francesos. i visca la Costa Brava, gent. Visca Sant Feliu de Guíxols. Let's fucking go. Adéu! Ja està sonant. Sí!